La plataforma d'afectats per la hipoteca cada vegada li arriben més consultes dels afectats per la pobresa energètica o quan no es poden mantenir el mínim confort d'aigua, llum i gas a les llars. Unes 320.000 llars de tot Catalunya han patit talls. L'ansietat, l'angoixa i l'estrès es consideren els trastorns d'aquest segle en el món occidental. Per prevenir-los, una bona eina és l'educació emocional. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya acaba de digitalitzar 64 fotografies en format estereoscòpic. Les imatges pertanyen a l'American Stereoscopic Company. La voluntat de gaudir de l'esport en equip i realitzar-se competint no es perden amb els anys i molts clubs acullen esportistes més grans que segueixen practicant el seu esport preferit fins ben avançada la seva vida. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. La plataforma d'afectats per la hipoteca cada vegada li arriben més consultes dels afectats per la pobresa energètica o quan no es pot mantenir el mínim confort d'aigua, llum i gas a les llars. Per això l'entitat que dona suport als desnonats per bancs i caixes forma part del grup impulsor de l'iniciativa legislativa popular que tramitarà al Parlament de Catalunya per aturar els desnonaments i els talls en els serveis bàsics. A Terrassa ens han explicat la situació de l'Anna o el de la Glòria, uns casos que aquest hivern es repeteixen en 320.000 llars a tot Catalunya. És l'Anna Gómez i està ocupant un pis propietat del banc i enganxada als serveis bàsics. Reclama un lloguer social que pugui pagar i l'accés a l'aigua, llum i gas per mantenir el mínim confort per als seus fills a l'habitatge. Actualment no tenia lloc on viure i tinc un nen petit i un altre que va en camí. Fa un temps li van treure a la meva parella el pis i teníem que buscar-nos la vida. No podíem pagar, no treballen cap dels dos i teníem que tenir un sostre per als nens i per nosaltres. Arribes un dia a casa i et trobes que no hi ha llum o no hi ha gas o no hi ha aigua i clar, hi ha nens petits. Nosaltres, bueno, a les dolentes podes, però clar, quan hi ha nens petits per mig i tot i fa fred també, clar. Perquè clar, tampoc et poden posar un comptador ni te'n donen ajudes ni res, perquè com ets un ocupa, doncs ja de per si et mira malament i no t'ajuden. És la Glòria López, cobra 427 euros al mes i només li queden poc més de 100 un cop ha satisfet les factures dels serveis. Cobro 427 euros, 180 són per a l'alquiler, 100 euros són de luz, en un mes solo, que no sé cómo ha subido tanto la luz, 72 he pagado este mes de gas, 20 del seguro del continente del piso, mi niño tiene que comer, tengo que vestirlo, el agua, que yo pagaba igualmente, aún no estando viviendo en el piso, pagaba 500 euros de diferencia. Así me he tirado, pues yo me compré el piso en el 2007, he hecho la dación ahora, estamos en el 2015, 8 años. El problema es que cómo viene la factura tan grande, pero si yo no pongo la luz ni pongo nada. O sea que excesivo, excesivo. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha experimentat un augment dels casos de l'anomenada pobresa energètica. El problema de la crisi econòmica o de l'atur s'hi afegeix l'augment de les factures de les empreses de serveis bàsics. La gent llega desesperada, primero porque van a perder la vivienda, y se van a quedar en la calle, eso es lo principal. Segundo, porque no tienen suministros básicos, que a veces les dan el alquiler social y por pagar el alquiler, o sea, no pueden pagar los suministros. Nosotros no somos ocupas, ni abrimos ni reventamos puertas. Le damos la solución a esa familia. Es mirar dónde hay un piso de un banco que está cerrado y sobre todo si es de algún miembro de la PA que se lo han quitado, abrirlo. Le hemos dado una vivienda que ni ayuntamiento, ni Generalitat, ni gobierno le está dando a esa familia que está en la calle. O sea, cada vez hay más desahucios y cada vez hay más pobreza energética. Lo que no se puede permitir es que haya familias que no les llegue porque se hayan quedado en el paro y no puedan poner ni calefacción ni agua caliente para bañar a sus niños o para incluso no tengan ni gas para poder calentar comida. Por información a muchas familias no les llega la información necesaria para saber que se pueden acoger a una tarifa social. Que metieran ese folleto
a todas las familias de Terrassa para que nos informáramos bien, ¿no? No creo que cueste tanto. Según ellos, lo hacen. Yo no lo he recibido en mi casa. S'ha fet difusió a través de díptics en totes les dependències de l'Ajuntament i a les nostres pròpies oficines d'atenció al client i després a la pròpia factura. I aquelles famílies que estan dintre del perímetre o s'han acollit a lo que és la tarifa social de l'aigua, doncs aquí quan tenen un... quan han rebut un avís de tall, això està protocolitzat de manera que nosaltres ja no surt. Això és el protocol que es va pactar el 2013. S'ha ampliat a l'alça la renda màxima a la qual es podien acollir les famílies de tarifa social. S'ha ampliat també proporcionalment el nombre de membres de cada família. És a dir, quan més membres, doncs aquest perímetre també s'ha fet més ampli. I s'han tret algunes restriccions que hi havia. Pues está mucha familia sin calentando agua y buscándola, el agua esa, buscándola en una fuente, con un carrito de la compra y trayéndote garrafas a tu casa, para calentarlo en una olla, para ponerlo para duchar a tus hijos. Es que es de mínimos el que una familia pueda tener una vivienda y pueda tener unos suministros básicos. O sea, es que eso sería lo lógico para todo el mundo. No se pide una cosa que no se puede hacer. Casos com els de l'Anna o la Glòria repeteixen aquest hivern en 320.000 llars a tot Catalunya. Famílies que amb la nova iniciativa legislativa popular que ha de tramitar al Parlament de Catalunya veuran reduir els desnonaments i els talls per falta de pagament en els subministraments de serveis bàsics. L'ansietat, l'angoixa i l'estrès es consideren els trastorns d'aquest segle en el món occidental. Per prevenir-los, una bona eina és l'educació emocional. Avui visitem l'Escola Sant Rafael de la Selva del Camp i parlem amb dues expertes en aquest terreny educatiu que no es limita als infants. Aquest és el dau de les emocions. En les seves cares s'hi representen diversos sentiments, com l'alegria, la sorpresa, el dolor o la tristesa. Cada nen tira el dau a l'aire, llegeix el sentiment que surt i identifica situacions que vincula amb aquell estat en concret. Aquest és un dels tallers bàsics del que es coneix com a educació emocional. Però en què consisteix? La intel·ligència emocional és aquella capacitat per poder reconèixer les nostres emocions i la dels altres. A partir d'aquí, gestionar aquestes emocions i treballar amb les habilitats socials que són les que ajudaran a gestionar aquestes emocions. Habilitats socials com l'empatia, l'autoestima... Aquesta tipologia d'educació ja s'ha implementat en diversos centres educatius, com en aquesta escola de la Selva del Camp. Concretament, han desenvolupat un projecte titulat Jo puc, nosaltres podem. Els nens es fan abraçades i també fan assemblees. I és que a partir del treball basat en les intel·ligències múltiples, pretenen aconseguir que l'alumne es conegui a si mateix en el terreny emocional. Concretament, Jo puc, nosaltres podem, serveix per educar les emocions de forma saludable. És a dir, volem alumnes o nens que siguin emocionalment sans, que comparteixin el que senten, que sàpiguin posar nom a les seves emocions, que les sàpiguin identificar amb els altres i acceptar-les, que sàpiguin ser autònoms i ser persones capaces de superar els problemes i les dificultats que li posin la vida. A P3, per començar, els infants es reconeixen a ells mateixos i al seu grup classe amb el lema «Em conec i em reconec». Identifiquen els punts en comú de tots ells i a la vegada reconeixen les seves diferències com a trets positius. Afavoreix molt l'autonomia del nen i l'autoconeixement d'ell mateix i de totes les normes que podem anar posant. Els infants de 4 anys ja fan un treball emocional com a tal, a través del que veuen, el termòmetre emocional, la capsa de les emocions, la capsa dels petons o el dau que els ensenyàvem al principi. El mostre de color s'ha fet un embolic. Que el mostre ens ensenya a nosaltres com estem. Els nens han après a expressar com se senten, a posar nom a les emocions, a compartir-ho amb els altres. Amb 5 anys, la clau del procés passa per entendre que els nens i nenes formen part d'una comunitat, ja sigui la classe, l'escola o el mateix poble. Nosaltres hem treballat el projecte Jo puc, nosaltres podem, com el nen està integrat dintre la seva societat més propera. Com tots som únics, especial diferent, es van dibuixar dintre una peça de puzzle la cara. Ells, aquesta cara, quan es van tornar a dibuixar, tot el cos vam integrar-ho en un puzzle perquè vegin que ells estan integrats a dintre de la classe. Ens hem dibuixat a nosaltres i hem escrit el nostre nom amb el llenguatge de signes.
Doncs a la classe tots som especials i diferents. Des de l'escola dediquen unes dues hores setmanals al projecte i en destaquen el paper actiu dels alumnes, ja que en tots els cursos es fomenta l'assemblearisme com a model per a prendre les decisions. Amb assemblea decidim com volem que treballem aquell dia un aspecte concret i s'escolten les opinions dels alumnes. I els alumnes són una miqueta els protagonistes del seu aprenentatge. La Pili i l'Aida, d'altra banda, són expertes en aquest terreny educatiu que s'està imposant arreu i que no es limita als infants. No obstant això, consideren essencial un treball des de ben petits per prevenir possibles trastorns d'adults, com l'angoixa o l'estrès, cada vegada més generalitzats entre la població. Treballar amb nens ja des de petits, aquest aspecte és el que ajudarà a que d'adults puguin tindre una qualitat de vida en les gestions de l'estrès, en les gestions de conflictes que es puguin trobar, perquè al fi i al cap és fa una ajuda preventiva dels possibles trastorns per evitar aquests possibles trastorns. Elles dues van començar fa uns anys fent tallers de descobriment emocional per a infants, però han acabat creant Descobreix, un blog per difondre l'educació emocional a través de la xarxa. La idea és que la gent faci el seu propi diari, els adults, ¿vale? Llavors allí cada 15 dies anem penjant una activitat senzilleta perquè cada u s'ho autoapliqui i vagi seguint el seu diari tot seguint la intel·ligència emocional. L'autoreconeixement de les pròpies emocions i la capacitat de relacionar-se correctament amb l'entorn social són factors clau per gaudir d'una vida sana mentalment, segons els experts. Asseguren que els resultats d'aquesta formació es visualitzen molt ràpidament. I un altre consell que donen, mai és tard per començar a treballar les emocions. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya acaba de digitalitzar 64 fotografies en format estereoscòpic. Les imatges pertanyen a l'American Stereoscopic Company, una empresa nord-americana que en aquells anys va posar en circulació prop de 1.200 imatges d'aquestes característiques amb escenes diverses d'arreu del món. Aquesta és una de les 64 fotografies en format estereoscòpic de finals del segle XIX i principis del XX que el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya acaba de digitalitzar. Les imatges pertanyen a l'American Stereoscopic Company, una empresa nord-americana que en aquells anys va posar en circulació prop de 1.200 imatges d'aquestes característiques amb escenes diverses d'arreu del món. Ens dona una visió de com els occidentals, els europeus i els nord-americans, veiem el món exòtic i llunyà d'Àsia o de Sud-amèrica, per exemple, i també en el fet que retrata episodis importants en la història de principis de segle, esdeveniments bèl·lics o catàstrofes naturals, com podrien ser el terratrèmol de San Francisco o la guerra russo-japonesa de principi de segle entre l'imperi tsarista i l'imperi nipó. La fotografia estereoscòpica consisteix en crear la il·lusió de profunditat o de tridimensionalitat, presentant una imatge lleugerament diferent per a cada ull, com succeeix en la nostra forma habitual de percebre la realitat. I a partir de 1851 aproximadament ja tenim les primeres càmeres estereoscòpiques. Aquestes càmeres estereoscòpiques tenen dues òptiques i a través d'un sistema especial de visualització d'aquestes imatges podem tenir una sensació de tres dimensions quan veiem la fotografia. La fotografia estereoscòpica es va posar molt de moda a finals del segle XIX i principis del segle XX. Fins i tot aquestes fotografies en realitat el que es feia era vendre un paquet, un estoig amb un conjunt de fotografies estereoscòpiques i el propi visor. Llavors era una compra habitual tenir una col·lecció de fotografia estereoscòpica i el visor per veure-les. Aquest fons de fotografies estereoscòpiques va ser donat per Josep Martí Deulofeu. Actualment el Manactec compta amb 2.187 imatges digitalitzades. El procés de digitalització és laboriós. Es fa en dues fases. Primer s'escanegen les imatges en alta resolució i en un format específic i després s'ha de documentar fotografia per fotografia i omplir una fitxa. D'aquesta manera les imatges poden ser consultades pel públic en general i els originals es preserven. O sigui, contribueix a la conservació del patrimoni fotogràfic i d'altra banda també permet l'accés del públic en general
a aquest fons fotogràfic. Han de ser àrees restringides, no hi pot entrar tothom, l'àrea de treball és extern, perquè dintre, com menys estona estiguem dintre d'un arxiu fotogràfic, millor. Menys incidència hi tindrem al damunt. Actualment, el banc d'imatges figuren a banda del fons Martí Deulofeu, tres fons més, el de Forns i Olivella, el de Clemente Oliveró i de Guerriotips. Totes aquestes fotografies antigues necessiten unes condicions de conservació i emmagatzematge molt concretes. Bé, en general, tot el que és col·leccions de fotografies, siguin plaques de vidre, negatius, fotografies en blanc i negre, en color, totes tenen una característica, és que són molt sensibles a la temperatura, als canvis de temperatura i humitat. Llavors, la nostra tasca des de la restauració és controlar el clima del magatzem. La temperatura no hauria de superar ni a casa, vull dir que qui tingui una col·lecció petiteta de la família que no superi unes temperatures per sobre dels 20 graus, haurien d'estar entre 18 i 20, i més fresquet també ja va bé. I d'humitat, evitar l'humitat. Amb humitats per sobre de 60 comencen a aparèixer microorganismes, fongs, i això és molt problemàtic perquè desapareixen les fotografies, no es poden recuperar. I després amb una humitat per sota del 20% també tenim problemes. El paper es recargola, això ho hem vist tots, quan queda un paper sec es recargola, doncs, com que la base és un paper és el mateix problema. El fons de fotografia històrica del Manactec està integrat per més de 100.000 fotografies. El nostre arxiu fotogràfic abasta des dels inicis de la fotografia, el 1839, fins aproximadament a mitjans del segle XX. Llavors tenim representats la majoria dels procediments fotogràfics d'aquests primers 100 anys de la història de la fotografia i es nodreix sobretot de donacions de particulars o també d'empreses. El tronc temàtic principal de l'arxiu fotogràfic és el del patrimoni industrial, científic i tècnic, però també tenim fons de caràcter més generalista que ens il·lustren doncs, la vida de les viles i els pobles de Catalunya, de la resta d'Espanya, fins i tot aquest que comentaven de l'American Stereoscopic Company de la resta del món. L'arxiu digital del museu creix cada any a mesura que hi ha recursos disponibles. Fer esport per mantenir-se en forma és l'objectiu de moltes persones. La voluntat de gaudir de l'esport en equip i realitzar-se competint no es perden amb els anys i molts clubs acullen esportistes més grans que segueixen practicant el seu esport preferit fins ben avançada la seva vida. Sant Cugat està ple d'aquestes històries i avui us mostrem algunes d'elles. L'esport de veterans a Sant Cugat guanya cada cop més adeptes. La voluntat de mantenir-se en forma, gaudir de l'esport en equip i realitzar-se competint no es perden amb els anys i els clubs de la ciutat acullen esportistes més grans que segueixen practicant el seu esport preferit fins ben avançada la seva vida. Sant Cugat està ple d'històries de persones que, tot i haver passat ja la seva plenitud física, segueixen vinculats a l'esport. Bé sigui formant part d'un equip o en solitari, aquests esportistes viuen amb la mateixa passió o més la seva activitat i gaudeixen dels avantatges de l'esport i l'amistat amb companys i rivals. Robert Sabé va jugar durant la seva joventut a Lliga Nacional amb el Barça i va deixar el rugbi per dedicar-se a la feina. Anys després, però, va decidir tornar-hi i va unir-se al Matusalem 15, l'equip de veterans de Sant Cugat. Dins l'estructura del Club Rugbi Sant Cugat acull antics practicants d'altres clubs que ara viuen a la ciutat. I has començat o bé com a jugador molt jove o com a entrenador de nanos molt petits i acabes, podríem dir, la teva vida dintre el club seguint fent el mateix. Com a individu és fantàstic perquè mantens dues coses molt importants. Un, segueixes fent, per tant el teu estat físic és com a mínim es mantén, i dos, mantens una estructura d'amistats realment important. El més cridaner del rugbi de veterans és que no és competitiu. Conviuen jugadors de diferents edats i en un esport de contacte seria molt perillós si tots juguessin amb les mateixes condicions. La diferència és el contacte. Quan vas vestit com un jugador normal, doncs entres al contacte i fas totes les jugades, amb pantaló vermell et frenen, amb pantaló groc podrien dir deixen córrer i amb pantaló morat et deixen fer el que vulguis perquè realment estàs en els límits. Juanjo González va començar a jugar amb bola a l'escola quan tenia 12 anys i va posar punt i final a la seva trajectòria professional als 41 anys a l'handbol Sant Cugat després d'haver passat per altres clubs com el Palau Tordera, el Gàlderra de Canàries i el Gràcia. Després de 7 anys sense jugar, va decidir tornar a reprendre l'activitat esportiva. He tornat perquè, bueno, he tingut dos fills i vull que em vegin jugar abans de... que trinis el que vulguin, però almenys que em vegin jugar. Però
jo tinc clar que no m'arrossegaré per la pista. Jo jugaré aquest any, quan acabi la temporada veurem com estic, potser l'any que ve, i no crec que s'allargui molt més. Jo no em veig jugant amb 60 anys d'handbol. A diferència del rugbi, a l'handbol hi ha lligues federades i es juga per guanyar. Els equips s'agafen seriosament al joc, tot i que evidentment sense el ritme d'entrenaments que mantenien abans. González, que va viure l'històric ascens de l'handbol Sant Cugat a Primera Nacional l'any 1998, ha tornat perquè té ganes de competir. De fet, a vegades potser es competeix massa i tot. Aquest any que porto 7 o 8 partits, hi ha hagut quasi tantes tan ganes al final del partit com en tota la meva carrera. Arribar, no a les mans, però a discutir i dir, haver de separar fins i tot, que estàs dient, tios, que tenim 50 anys, que tenim fills, que ens estan veient, què estem fent, no? I també ho dona la impotència de no poder fer el que tu voldries. Però no només l'esport d'equip és popular entre els veterans. Manel González va ser subcampió d'Espanya en 400 metres i va participar fins i tot als Jocs Olímpics de Los Angeles 84 i segueix competint al més alt nivell del seu esport, l'atletisme. Ha estat campió d'Espanya i subcampió d'Europa en veterans i segueix entrenant-se amb constància fins que el cos li aguanti. Envellir és molt dur, en general, no? Llavors, fer esport no deixa de ser que importar el que havies fet quan eres jove i que t'ha fet sentir els millors moments de la teva vida, no? És traslladar la memòria, no?, en aquells moments, no? Per tant, hi ha un component que penso que no es pot obviar, no? La satisfacció personal és una de les principals raons de la popularització de l'esport entre els veterans. Seguir vinculat a una activitat saludable i motivadora anima persones que havien estat esportistes de joves i fins i tot d'altres que mai n'havien practicat. I això és igual, no? La gent es fixa objectius, no se n'adona, s'engresca i al cap de pocs dies el veus jugant un partit de rugbi o jugant amb els amics un torneig de futbol o fent una mitja marató o qualsevol altra activitat a l'abast, no? La proliferació d'esportistes veterans ajuda també a superar les reticències d'algunes persones que es veuen massa grans per practicar esports. Veure com altres continuen actius pot animar a molts a posar-se al xandall i tornar al rugbi, a l'handbol, al futbol o a l'atletisme. I per què no començar a practicar aquell esport que mai s'ha provat. Si no tens cap tipus d'ensurts, és possible. Costarà més o menys el nivell que... El tema dels nivells és també un concepte relativament absurd en molts casos, no? Perquè molta gent ha practicat esports de jove i tampoc els seus objectius han estat altres, no? Per tant, jo crec, insisteixo, que tot és possible. Qualsevol persona normal, evidentment, amb afició a l'esport. L'esport de veterans té futur. La progressiva millora de la qualitat de vida i la necessitat d'omplir el temps d'oci fa que molts es decideixin acostar-se a pistes, camps i pavellons. Però no només pels propis esportistes, també ho és pels clubs. Les generacions més joves poden emmirallar-se en jugadors històrics i amb els veterans l'entitat pot tancar un cercle que s'inicia a la base i es tanca la jubilació. I més enllà. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i tornem la propera setmana. Que vagi bé.